Bienvenidos a Blizzard. Flight to Dashwood. Ui, em quedaré investigant el mapa només, que es donin pel cul a l'equip, Cap on hem d'anar? Què dius? Què dius? Reign Què of the dius? Black King. Això és del Diablo. Però com ajuda? Què cara? Necessito ajuda. Necessito ajuda. Apa, acaba de matar a Lucian. Quedan 60 segundos. Quan estan empenyent la càrrega, Marçal. Vale. Apa, nano. A dormir. Tenim el d'allò que és darrere, que és normal. Cada és. Opa! Això és una taverna. Oh, el mapa, el mapa! Els que no estaven. Escape from l'Stockade. L'Stockade és el... Què? Partit del mig, són normal. Què? Tio, Què que jo hi jugo, era mira? abans. Que jo hi era abans, Martí. Busca't un altre puto mapa. Puto gordo. Apa, ja ens fan fora. Molt bé, Martí. Apa, ens han quiquejat culpa teva. No. Porta't bé, al Hearthstone. Mira. Marçal. Ai! Que si carregues la puta d'allò... Mira, va. On anem a jugar? Anem cap allà. Vine, Marçal, vine, anem a jugar al Hearthstone, Oita. cap allà. Però que jo també n'estic tenint un. Ah. Jo em puc moure més bé. Una hamburguesa! Sí, n'hi havia dues, però una li he fotut un tiro. Hombre, et pots portar aquí el Doomhammer de regal. Tu, aquest parc d'atraccions ha d'existir. Va, això va. Per què ningú està pagant en Reinhardt aquest? Jo el pinto. Ojo, Marçal. Què dius que pots botar en un grifo? Apa, ja està, adéu. Vinc, No, Martí, ves que he de botar el teu puto grifo, ets molt pesat. jo t'ajudo. Martí, vés a jugar a l'objectiu, cago en Déu. Primos. Adéu, Marçal. Gràcies. Ahora eres más fuerte. Al ataque. Estados Unidos. Ojo. Los enemigos Estic cardant una Caroli, hòsties? Marçal. Estic cardant una hòsties, nano? Caroli, va, ara aquest, enxufra't. Però què dius? Quanta gent he matat? Tots. Objetivo A capturado. No bé. Estic a punt de morir. On tens el payload? Gràcies. On tens el payload? Aquí, mira, surt del pàrquing. Què dius? Mira, Marçal. Vine. Fa molt riure, que n'he matat molts, mira. Merda. Apa, adéu. Gràcies, tio. Parla l'Uther. On? El que parla és l'Uther. Quan sents algú que parla d'allò és l'Uther. Diu, espero que tengáis una experiencia épica. Oita! The Green Hills of Stranglethorn. The Green Hills of ataque comenzará en 30 Stranglethorn. segundos. En Hemet Nesingori. así me gusta. En Jomet. Hemet. Vols pujar aquí enmig? Vale. Ahora, 5. Sort que et travessen, si no tindries tantes fletxes clavades. Seria com un pal. Comienza el ataque. Ai, hòstia, nano. Aquí? Com sóc tan inútil? A dormir. ¿Qué coño? ¿Detrás de mí? ¿Qué coño me está atacando?
Ah, és la bola que tira la tia aquesta nova. Objetivo A capturado. Escoltar la carga. Què collons esteu escoltant? Ah, la corona. Personalmente de la carga. Saps què? Obriré hueco. Perquè el ganxo teu en Mati ha d'anar contra la paret. Ja, bueno, i baja molt riure. Que moro. He matat en Hans Kelly de tota la vida. No te levantes. Era broma. Burro. Nada que hacer. Me ocuparé personalmente Dios. de la carga. Espera, Marcel, va, estem amics. Mira la muntanya russa que hi ha allà, tio. Mola, Està molt folla. A mi em faria por. A mi no. Soc un pussy. Asesinato. No puc matar, llavors, si els tancs estan a davant. Doncs canvia de personatge. No, Oh, ves els... Ui, ja els hi vaig per darrere. Apa. he sortit de l'espawn i m'ha sortit el drac d'aquest subnormal a la cara i m'ha matat, tio. He sortit de l'espawn. Li he fotut un fletxasso al mig del camp en Jusi que no curé i s'ha rigut de mi. Calma. Apa, una de menys. Perquè saps el que fa el meu personatge que posa un escut? Doncs tots han avançat. He matat la cura. Justo lo que necesito. Vale, he matat el gordo. Meteoro. No escaparé. He matat a molta gent. Aquest, el mico. Ara, fora. En Genji li pot fer deflect a les boles de neu a la Mei, tio. Quines boles de neu? Martí, m'has deixat de fora, puta rata. És que no el volia cardar fora del cotxe. Collons, perquè abans jo m'he ficat... Doncs l'he clicat a la punta i no. Què carda? Oh! Tu. Perquè estic mort. Moviendo la carga. Sin nada podrá detenerla. Per què no tinc... Nada que hacer. Merda. Que jaja, era broma. Què hi ha aquí que no em deixa avançar? El mico, filós. El micro filós. Manteneos a cubierto. Los enemigos. Que no. Ara, collons. S'ha de matar el Heller, Sí, ara quan caigui. Oh, la puta que vola. Sembla que no cau, Vale, no cau, ja si està. s'ha tirat l'ulti. Que no cau, diu. Empeny. Empenyo. Ui, un Winston, cap avall. Adéu. No, ha xocat! Què cardes? Veia hòstia. Vale, aquí tenim aquí per ajudar-me. Jo estic aquí. Si ve algú, jo li carro un ganxo. Ja està? Victoria. Mira el Meteor Strike. For 20! For 20! Ni que ho hagués fet expressament, Que sí, però... I resulta que for 20 és medalla d'or.